Radio Pineda. A Radio Pineda, digues la teva. Com ho dius això, Maria? Sempre hi haurà un mañana mejor? Sí, cada dia brillarà el sol per a ti. Que bonic, sí. Eh? Per això he triat aquesta cançó, perquè té un missatge molt positiu i avui venim per parlar coses positives. Sí, perquè estem molt contents. Mireu, per situar els nostres oients, vam parlar amb la Maria Muñoz després de festes, a principi de gener, parlàvem de la presentació del disc Simplemente a Barcelona, però és que ara aquesta presentació arriba aquí a Pineda, arriba aquest diumenge a la tarda al Centre Cultural, aquí al Teatre Pinedenc, i Maria, suposo que estàs molt contenta, no?, de presentar el disc a Pineda. Molt contenta, perquè jo tenia moltes ganes de fer-ho aquí al meu poble, perquè tu ja saps que jo porto Pineda per tot arreu, i conèixer en Pineda fins i tot a New York, que ara ja ho dic bé, perquè sóc l'única persona que parlava amb ells que deia Nova York i se reien de mi, no? I surt Pineda per tot arreu, tothom me pregunta quines platges més boniques que tens, on és això, i és Pineda, i jo volia fer la meva presentació aquí a Pineda i fer-ho amb un motiu per la gent de Pineda. O sigui, jo volia fer en una cosa, fer un, com un pack i fer moltes coses en una, perquè m'agrada. I si pots fer-ho amb les cançons, amb la música és boníssima. Jo crec que d'aquí res la receptaran a la Seguretat Social que escoltem música, perquè lo cura todo, la música. Oi tant. Maria Arellano, bon dia. Bon dia. La Maria, que és la presidenta de DIAM, l'Associació de Discapacitats de l'Alt Maresme. I què fa aquí la Maria? Doncs també ho heu sentit per Ràdio Pineda, perquè aquesta presentació del disc aquest diumenge al Centre Cultural serà benefici de DIAM. Maria, com has rebut aquesta notícia? Que et truquin i que et diguin, mira, digue-li, Maria, com vas rebre això? Explica. Pues és que em va trucar i estava amb la meva companya, em vaig quedar una mica atònita perquè en dues setmanes tot han sigut coses molt positives, no? I clar, te descol·loca. I li vaig dir que, bueno, m'ho va explicar, li vaig dir que sí, però no havien passat ni 10 minuts quan la torno a trucar i li dic, escolta, això no és una broma, veritat? És veritat, de veritat? Sí. Ostres, és que vaig pensar, pobra noia, l'hauré deixat noqueada, però és que el que... Clar, no, és que no és te normal, crec. No? Que algú te truqui, que no la coneixes de res i que te digui tot això, que ho vols fer per ells i que... I soc d'aquí de Pineda, em dic Maria i ella deia, ah, sí, vale. I torna a trucar i em diu, oye, tu ets la Maria Muñoz, segur que no és una broma això? Dic, no, és veritat. A més, jo estava a Mollet esperant per fer una entrevista a Mollet i ja ho vaig dir ahir a la ràdio, Mollet, i segur que vindrà alguna persona d'allà que m'ho van prometre, a veure si és possible que vinguin i que omplim el teatre. Jo només vull demanar això, Maria Josep, a la gent de Pineda,
als pinedencs, als que estimem Pineda, que donem un exemple a tot, a tothom que me mira per Facebook, i que mirin que en el meu poble omplim els teatres i que només necessitem que es facin coses, que per 3 euros que costa l'entrada són dos cafès, i que omplim el teatre, que fem coses per a aquesta gent que ho necessita, i que això sortirà per tot arreu, des de Frankfurt a fins a Xile, i que miren lo magnífica que és la gent de Pineda. Maria, escolta, amb tu, amb aquesta il·lusió, amb aquesta energia, amb aquest que sale el sol, que dius a les cançons, no? Aquest disc és molt important, vaja, tu ho portaves això a dintre, recordo que ens ho vas explicar, i vaja, jo et diria, què suposa per tu aquest disc, simplement? Bueno, encara no he baixat dels núvols, no? Estic fent coses pas a pas, i ara acabo de venir de Madrid, i allí, bueno, m'han tractat de meravella, ha sortit a tot arreu, han comprat la notícia de que una tal Maria Muñoz ha tret un disc, l'han comprat a tots els diaris digitals, i bueno, que s'ho interessi, que agradi, que jo estic molt contenta, de veritat, és que no m'ho podia creure, i bueno, i és un, penso que és un suma i sigue. Va, explica'ns com ha anat a Madrid, va. Molt bé. Què has fet? He fet moltes coses, moltes entrevistes, des de que la cadena SER, Ràdio Televisió Espanyola, Punto Ràdio, bueno, tot arreu, i després vam fer una videoentrevista amb una cançó i amb preguntes i tal, per una d'aquestes agències tipus Corpa, aquestes que surten a la tele, que ven, uh-huh, ven tot. I diuen, bueno, sí, intentarem vendre-ho i a veure qui els compra. I a tot arreu, Diari del Sur, del País Basc, de Galícia, de Castilla, La Manxa, Andalusia, de Madrid, el Periódico de Catalunya, és que he sortit a tot arreu. I això per mi és una satisfacció tan gran, tan gran. Fins i tot la revista Odissea, que és una revista gay, bueno, de cop i volta, doncs, els gais m'estimen, no? I jo encantada, perquè penso, oye, ser un mito gay és ja el sumum de los sumums. Jo encantada de la vida, i m'ho vaig passar molt bé amb ells, te tracten de meravella, ets la senyora per ells, i bueno, no és que no sé, estic molt contenta. Estàs contenta, estàs pletòrica. Nosaltres, sí, estem contents també per tu, Maria. I això vull explicar-ho aquí, i tothom me diu, oi, i el teu poble, que no fas res, i quan ho faràs al teu poble? I jo, mira, veus, a veure si podem aconseguir omplir el teatre. Doncs aquest serà l'objectiu, no?, que segur que es complirà. Sí. Escolta'm, recordem els oients, perquè aquestes cançons que ara sentíem, ara sentirem algun altre fragment, però són lletres teves, i són temes teus. Lletres i músiques. És per això que t'ha sortit tu com a compositora. No sé què m'ha passat, és que les dones som així, tenim sempre sorpreses a dins. A més, aquest dia, a més de cantar les meves cançons, també farem cançons de sempre, perquè la gent que li agrada el que jo faig, li agrada molt els boleros i les cançons de tota la vida. Hi haurà boleros, hi haurà cançons paraguaies, n'hi haurà ranxeres, n'hi haurà alguna copla també, si me la demanen, n'hi haurà de tot, perquè tu has de donar al públic el que al públic li agrada. I entre uno i uno ficarem una de les meves cançons, però el que farem serà un espectacle perquè la gent gaudeixi bé. Tinc entès que t'acompanyarà algú en aquesta, sí, presentació. Què ens pots explicar? Va. Tinc molta sort, perquè tinc amics molt bons que han, bueno, jo els he cridat i ho han deixat tot. Tinc un, a part de, vindrà un home que ha treballat tota la seva vida a Broadway, un artista, és que no ho puc definir un altre, és un artista, fa uns monòlegs espectaculars, es diu Víctor Guerrero, i aquest home vindrà, farà la presentació meva i farà un dels seus espectacles. També tindrem a Javier Ginés, que tothom el coneix d'aquí, bueno, coneix del Vineda, que és un cantant meravellós. Cantarem cançons a duo, tots dos, i també tindrem una noia que es diu Lídia Ruiz, ella és de la mateixa discogràfica que jo, una noia jove, compositora, que té un germà que té també problemes mentals, i ella té una cançó que li dedica al seu germà, i jo quan la vaig cridar a la Lídia ja va dir, Maria, compta amb mi, que cap problema. I també tenim unes nenes que són també d'aquí de Pineda,
està en un conservatori de dansa clàssica a Barcelona i ho fan molt bé i faran, ballaran un parell de cançons mentre jo les estic cantant. I després tenim això, que és una sorpresa, perquè estic començant un projecte nou amb un parell d'homes que són músics meravellosos i fem música paraguaia i boleros tipo panxos, però sobretot música paraguaia amb una arpa i una guitarra, i sona molt bonic. Mira, si estem contents que van estar aquí la setmana passada el cònsul i l'embajador de Paraguai, ens van venir a veure i m'han convidat per una recepció a l'embajada, perquè sóc una catalana que canta cançons paraguaies, i això és una cosa, bueno, rara. I a més tinc l'honor de ser l'artista invitada, convidada, juntament amb aquests dos músics, el Dia del Paraguai, que és el 19 de maig a Barcelona. I farem una presentació especial. O sigui que tenim coses molt diferents i molt d'espectacle. Això serà tota una gala, no? Sí, sí. A més, parlen molt d'aquesta gent que ho necessita, de diam, per què seran els diners, el que volen fer, i jo només voldria que el teatre, en comptes de 300 persones, pues, que poguessin ficar 1.000 per poder aconseguir més diners perquè facin més coses encara. I convidar la gent de Pineda que siguin valents i que hi hagi més iniciatives com aquesta, perquè jo estic segura i convençuda de que la gent sí que és molt solidària i no té cap problema a fer coses. I demanar, ja m'acallo, demanar, que estic demanant no diem res, estem encantats. Mira, els cartells us ha donat a Miquel Castillo fill, que és l'advocat. Cap problema, jo cada vegada que li demano coses sempre està aquí. Les entrades, que són maquíssimes, mira que maques, sí. Maquíssimes, les han donades a l'impremta Rodríguez, també, cap problema. I nosaltres volíem fer alguns petits buquets de flors, petits, per regalar-los als artistes que venen convidats, que ho posen al seu art i no demanen res. I no podem afrontar tants de gastos. Llavors, si alguna floristeria de Pineda que tingui, no sé, algunes flors que digui, mira, aquestes, que no sé què faré amb elles, si vol, doncs aquí estem amb les mans obertes. Doncs la Maria demana, però jo dona. I llavors, com que dona, diuen que quan dones reps, sí, per això, perquè tu realment ho fas amb tot el cor, i per això la deixo parlar i diu, mira com, i dic, no, parla, escolta, explica. I les ventes del disc, i tots els discos que es venguin aquell dia, el dia 12, el disc costa 10 euros, però d'aquests 10 euros, 2 euros seran per l'associació de Diam, també. I d'aquelles persones que ens esteu escoltant, sabeu que aquí a la ràdio fem molts sortejos, però atenció, perquè la primera persona que truqui, ara mateix, s'emportarà aquest CD, Simplemente, de Maria Muñoz, al 93-767-1919, 93-767-1919, que l'estàvem sentint aquí ara mateix, i la primera persona que truqui se l'emporta. I això ha estat una sorpresa, perquè ja tenim aquí la trucada, Rafa, sí? Qui és? Passa'ns la trucada, va. No sabem qui és. Sí, estem, diu que no vol sortir per antena. Vaja. És secreto. Molt bé, doncs apuntem el seu nom i el seu telèfon, perquè això ha anat... Però Rafa, el nom ens els diràs, no? Perquè l'hem de dir. Si no, semblarà que se l'ha quedat la Maria Josep. El de pila, el que sigui el de pila. El nom... Ara diu, no. Rafa, que no t'escafis, Volem saber qui ha trucat. O sentim el disc? Un espacio de dolor.
Una cançó també que hem sentit i sentim per Ràdio Pineda. Ja t'ho han comentat també, que sí, està aquí. Sí, aquesta és la que tinc el videoclip que he fet aquí a Pineda, que tothom coneix les platges de Pineda perquè està surtant el videoclip i es fixa més en la platja que en mi, perquè la veritat és que és una platja molt maca i em pregunta, no, on és això? Sobretot a Sud-amèrica, em pregunta sí? molt. Sí. És el que hi hagi pins a la platja, no estan acostumats. Allí només hi ha palmeres. Clar. Llavors, sí, dic, pins, i a Pineda. Clar, dic, clar, però sí, sí. Hi ha Pineda. Clar, Pineda de Mar, que veus el joc de paraules. Sí, sí, sí. Sí, agrada molt, agrada molt. Sí, sí. Bé, doncs estem plens de sorpreses avui amb aquest disc Simplement que es presenta aquest diumenge, atenció, 17:45 de la tarda al Centre Cultural i Recreatiu a benefici de l'Associació de Discapacitats de l'Alt Maresme, ADIAM. Segona sorpresa, tenim un altre disc, per tant, segon disc que regalarem, atenció, a la primera persona que truqui, al 93-767-1919, 93-767-1919, que vulgui aquest disc, Simplement, de Maria Muñoz. La primera persona que truqui se l'emporta. I mentrestant preguntem a Maria Arellano, també preguntar-te, doncs, ja hem parlat amb tu per veure com va rebre aquesta notícia, però també deies que ha estat una setmana de bones notícies també aquests dies, moltes qüestions doncs, relacionades amb l'entitat ADIAM, i alguna d'aquestes notícies és veure-us, per exemple, en un programa que fa el Canal 33 i TV3 i dedicat al Parlament de Catalunya i que surten els diputats. I Pere Aragonès, diputat d'Esquerra Republicana, sensible també a la vostra causa, com molta gent de Pineda. Què va passar, Maria? Això m'has d'explicar tu. Doncs això va passar que va trucar un dia en Pere i... Bueno, a part de que en Pere és soci de l'entitat i la seva família, em truca un dia i em diu que li agradaria pues, fer un seguiment amb nosaltres i que li agradaria saber quina de les activitats portem. Evidentment, li vaig dir bueno, el que estàvem fent, estem fent els tallers, estem fent, iniciant el futbol, però encara no està començat, i però piscina ja ho portem nosaltres. Diu, doncs, bueno, pues piscina. A més, ja s'havia vingut a veure alguna vegada, eh? I me diu, bueno, quedem així, va parlar amb la gent de TV3, van quedar un dia, per cert, que feia molt de fred, però van venir, van estar allà gravant quasi 2 hores fent la gravació, i el més important d'això, bueno, clar, va ser molt maco perquè, sobretot, el que agradava és que no surt, la veritat és que no surt, però sí que crida l'atenció com els nens van cap a ell. A vegades és al revés, no? És el polític que s'acosta als nens, però en aquest cas veies com els nens s'acostaven amb ell i al moment que un d'ells l'abraça molt. Bueno, m'hagués agradat que això sortís, però no s'ha donat, perquè clar, han fet un muntatge i no. I ha sigut això, una mica pues, ajudar-nos a difondre la feina que fem, les 2 hores, que són quasi 3 hores, que estem el dissabte al matí dintre de la piscina de Can Chauvet, i el que comporta, no? Fer això amb ells. Tenim una trucada. Sí, tenim s'està una esperant, trucada. L'agafarem. Bon dia. Bon dia. Com et dius? Lluís Casas. Lluís, estaves atent, a l'entrevista, tu. Sí, home, és que jo sóc un fan de la Moni Muñoz. Ah, sí, ets un fan? Sí, doncs mira, sí, esclata. Fan, home. Moltes gràcies, sí, Lluís. Vam anar a veure Can Josep i li vaig comentar que... El Cortijo, vaja. Sí, sí, sí. Li vaig comentar que diguéssim allà era un lloc de que amb la meva dona i jo allà ens havíem conegut, a Lluís i la Paula. Sí, recordarà. Sí. Es va dedicar una cançó i escolta, ens va agradar molt. Bueno, jo estic molt contenta, tu ja ho saps, que jo sempre que veniu, ja siguis sí, tu sí. Qui sigui, intento donar-ho tot. Sí, sí, i molt contenta que t'hagi tocat a tu el CD, que ja sí, em coneixes. Gràcies. Contentíssima. Com que he vist que el Josep ara el dijous també fa en ball i tu cantes, eh? Sí, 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 jo estic pues algun dia dijous al migdia i dissabtes a la nit. Sí, sí. I ara t'espero el dia 12 al Centre Cultural. Bueno, a veure, sí, sí, el dia 12. Sí, aquest diumenge. Doncs el dia 12 feu un forat a l'agenda i passeu sobretot per Ràdio Pineda a recollir bueno, el disc, ja mirem, si fem alguna cosa. Molt bé, pato. Gràcies, Lluís. Adiós. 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 Doncs ben contents també d'en Lluís que s'emporti aquest CD
I bé, Maria, un parell de qüestions més, també, d'aquestes bones notícies, Maria Arellano, ara, per tenir que són Maria les dues, molt ràpidament... Que bueno abunda. Molt ràpidament. Preguntar-te també, perquè avui ens has portat també una primícia, de, escolta, la Maria Muñoz pensa en Adiam i fa aquesta presentació a benefici vostre, però us trobeu també d'uns llibres que també s'han fet a benefici vostre, com ha anat això? Doncs això, que ha sigut unes setmanes una mica pues, que dius, ostres, no? Sembla que la feina que estem fent i és una feina de molt d'estar ahir, no? D'estar ahir amb els nanos, no? Pues ens va trucar aquesta noia, Yetseva, i ella, la seva mare va escriure un llibre, la Pilar Montnen, i bueno, va deixar dit en el seu moment que li agradaria que aquest llibre anés a benefici d'alguna entitat petita, d'algú, que sapigués la feina que fem, i bueno, me va trucar un dia i, que, per cert, també ho tinc que dir, la regidora, la Carmeta Aragonès, també és una mica la còmplice de tot això, de tot, perquè quan algú li pregunta, també és cert que es deriva a nosaltres, ho dic, moltes gràcies, Carmeta, no? I em va trucar i s'ho va dir, ja s'han venut alguns llibres, s'estan venent llibres, llavors se va fer així un company seu, que es diu Álvaro Ferrer, i bueno, i aquests llibres es continuen venent a les llibreries. No les tinc aquí apuntades, t'ho he portat escrit, no? El llibre es diu... Està aquí. Diu, lo mejor está dentro de ti. Lo mejor está dentro de ti. Que bonita. Sí, ja només amb el títol ja és atractiu, eh? 1001 frases pensades que te hacen pensar. Álvaro Ferrer, i doncs aquest llibre doncs amb aquesta aportació. Ja s'han fet una aportació, continuen venent i ja es van dir que bueno, segons se vagin venent es aniran fent doncs, aquest ingrés. Maria Muñoz, Maria Arellano, tenim moltes qüestions, podríem estar tot el programa, encara tenim una entrevista pendent, sí. I no vull deixar-los fora, però per acabar, bueno, unes paraules pensant especialment en aquest acte que us presentem avui, aquest diumenge, aquesta presentació de Simplemente a Pineda, de Maria Muñoz. Sí, dir a la gent que als punts de venda de les entrades, a part del mateix teatre, el mateix centre cultural, estan a Can Josep, al carrer Bertomeu, a la papereria L'Arbre Verd, que col·laboren amb mi, són unes noies maquíssimes, a la plaça Espanya, a una perruqueria que està just davant dels serveis socials, que es diu Colors, que és la noia que va posar així de maca per fer el disc, i bueno, jo també les tinc a casa, i després hi ha un número de compte que està en el meu muro de Facebook, que és el número de compte de Diam, per si de cas alguna persona que no pugui venir i vulgui col·laborar ni que sigui des de on sigui, doncs és un número de compte que poden de 3 en 3 euros, doncs mira, podem fer coses. Molt bé. Només dir això. Maria Arellano, ara unes paraules per acabar. Bueno, pues animar tothom que vinguin, perquè primer, nosaltres ja hem estat aquí, pues, quan Maria me va trucar vaig estar escoltant una mica pues, la seva música, una mica seguim, evidentment me vaig informar, sí. I nosaltres estem ajudant-la amb ella a fer difusió en tot el que puguem. M'agradaria tenir més cobertura per poder-li donar més difusió, però a vegades les nostres vides són una mica més lentes, però que, bueno, que animem a tothom que vulgui col·laborar, perquè moltíssima gent de Pineda, Malgrat, Santa Susana, Calella, saben qui és l'entitat, es veuen el que estem fent, i realment és una cosa que s'està invertint amb ells. Sí, agrair-li a Sonia Moraleda, que es va posar en contacte, a l'Ajuntament, que ens està ajudant, al Centre Cultural amb Quim, que també s'ha portat molt bé, a la Carmet Aragonès, i convidar l'alcalde, el nostre alcalde, a que vingui aquest dia i ens faci l'honor d'estar allà. I ja està, no tinc res més a dir. Ui, segur que tens moltes coses més a dir, Maria, segur. Vaja. I tant, però bueno, aprofito. Maria Muñoz, gràcies també per ser amb nosaltres, encantats. I Maria Arellano, bona amiga també, gràcies un cop més. Gràcies a vosaltres.
Pineda.